Qui canta el seu mal espanta, o cantant, cantant, les penes se'n van. Segur que les heu sentit més d'una vegada, aquestes frases. Potser la música no és la solució a tots els problemes, però si més no, sovint és el millor dels tractaments. Amb aquesta premissa neix la primera jornada de música i medicina impulsada per l'Institut Català de Musicoteràpia i amb aquesta premissa treballa també el Centre d'Estudis Musicals Maria Greber i la seva àrea de musicoteràpia. Amb només un any de vida, aquesta secció petita d'una escola de música d'àmbit local ha vist reconeguda la seva feina participant d'un esdeveniment d'abast internacional i que per unes hores ha captat l'atenció dels professionals del sector de la medicina i la música com a teràpia. Hace un año y medio decidimos abrir el área de musicoterapia, la escuela, y desde el inicio empezamos una carrera que ha ido con resultados muy positivos. Uno de los resultados es poder estar aquí hoy. Estamos compartiendo con básicamente profesionales que están a la vanguardia de la musicoterapia, no solamente en el país, sino de Estados Unidos y otros países de Europa. Y creo que somos la única escuela que participa en un evento que reúne a la medicina y a la música como gran incógnita y como gran futuro. Maria Greber hi participa des de dues vessants. D'una banda, donant a conèixer un dels seus projectes més ambiciosos, l'aplicació Play Your Mood. Al juny de 2013, i sota el paraigües de l'escola Maria Greber, Marcel Ferrés, enginyer de sistemes audiovisuals, i Oscar Terhofstede, de l'empresa Mucha Chamaca, guanyaven el Premi Neuromusic Hack Day dins del Festival Sonar per l'elaboració d'aquesta eina que pot ser molt útil per al musicoterapeuta. La nostra idea principal era relacionar el cervell amb el que podíem mesurar, que en aquest cas serien les zones cerebrals, la música, que era el perquè que estàvem tots reunits aquell dia allà, i també l'estat d'ànim. L'estat d'ànim s'aconseguia a partir del senyal de G, analitzant-lo i interpretant-lo en aquell moment quin era l'estat del cervell. Un cop agafat l'estat d'ànim, i el que fèiem nosaltres és intentar posar una llista de producció que tingués relació directa amb aquest estat d'ànim, mitjançant una aplicació, en aquest cas es deia Stir Mood, que tu li dones un context o un sentiment i et retorna una llista de reproducció que ve d'acord amb aquest sentiment. Imaginaros en una camilla, en una cama de hospital, alguien conectado a un Emotive Epoch o a un equipo que permita medir la actividad neuronal y que en función de su grado de estrés o su grado de relajación se active su playlist, se active la canción que más necesita en ese momento. El que veiem sobre l'escenari és també fruit d'aquesta aplicació. Totes i cadascuna d'aquestes notes i passos de ball són el reflex de l'activitat neuronal d'algú. A banda de la musicoteràpia, l'aplicació també pot ser una eina important creativament parlant. Gràcies al neurofeedback, l'activitat neuronal pot convertir-se en un projecte artístic. La otra parte del proyecto es cómo dar la posibilidad a personas que no tienen, por ejemplo, movilidad o tienen algún tipo de impedimento, de formar parte de un equipo creativo. A través de un Emotive Epoch, que es este casco, o de un Enovio, solamente con pensar, solamente con concentrarte, toda la actividad neuronal que generas desencadena una cantidad de datos informáticos que pueden ser conectados con generadores de música, generadores de imágenes, generadores de colores, y eso da, imagínate una persona en silla con problemas severos de movilidad, pues tendría la posibilidad de formar parte de una experiencia creativa sin ningún tipo de problema. Ciència, rigorositat, però també humanitat. Maria Greber també parla en aquesta jornada de musicoteràpia i dels beneficis que aquest tractament ofereix als nens amb síndrome de Williams. La síndrome de Williams desenvolupa una estreta passió per la música. Sense cap mena de dubte, la música es converteix, en el seu cas, en la millor de les teràpies i d'això també se n'ha parlat al Cosmo Caixa. Per a millorar la seva autonomia, la seva autoestima, el seu autoconcepte,
a nivell social, doncs, com hem dit, no? El tema de la socialització, forma part d'un projecte de vida, forma part d'un equip. Per exemple, Aleix, a l'Escola de Música, forma part d'un grup, del grup de coral, del grup de percussió, doncs la sociabilització a partir de la música. El que passa que la utilització de la música pot semblar una cosa molt supèrflua, molt evident, molt banal, però quan estàs en un dèficit emocional o anímic greu, quan t'arriba aquesta música, ja sigui vivencial, sobretot vivencial, et fa un benestar increïble. Nens amb unes potencialitats musicals sovint desconegudes que des de l'àrea de musicoteràpia del CEM Maria Greber es volen destapar. Hem mostrat totes les capacitats dels nens, la música com una eina de benestar psicosocial per a les famílies i sobretot intentar trobar un futur laboral pels nens amb una inserció laboral adequada al seu perfil d'altes capacitats en la música. En la música hi troben no només una via d'escapament, sinó també una millora en la seva qualitat de vida tant a nivell físic com emocional, social i cognitiu.